és el que té les llengües minoritàries, que tenen aquestes connexions estranyes, perquè és que si no la traductora no acaba de sentir. Jo la veritat és que respecte a l'organització m'han dit que hem de parlar en una llengua minoritària, parlo en llengua minoritària, però soc una mena d'àcrata federalista, per tant no... Soc adolescent, no he sortit de l'adolescència, per tant ja em deixeu que en salvi tot. Hem de compartir una estona en la Leire, Zoe ja veieu que és el món a la inversa. El senyor gran parla de com són els adolescents i l'adolescent o la postadolescent o la jove parla del que han de fer els adults, quan és una mica el món. I aquí teniu, anireu seguint per aquí perquè tingueu una pauta de com estem. Òbviament, quan arribem els 3/4 d'hora una cosa així jo paro i continuarà d'ella. Si voleu saber com són els adolescents ja els teniu cada dia. O fa 4 dies vosaltres éreu adolescents. L'única pega que té això és que el món canvia acceleradament i o manteniu una mínima curiositat o ràpidament us fes especial respecte a com està el seu. El títol que jo ja he previst, que no han pogut traduir a l'euskera ni en català, era Soc adolescent i el teu món me la suda, vull dir, passo del teu món. I una certa idea sobre algunes notes. Si falla algunes coses m'aviseu, jo no controlo, soc multitasking com un adolescent, però tantes alhora no. Tot va bé? Se sent bé o no? Què passa? Vale, que no te escuchaban bien. Que Barcelona està molt dur. Ha d'anar i tornar. Bueno, ja dic. Si algú no ho sent és perquè no està en la onda. Sí? Capítol de reflexions és són adolescents, no són una altra cosa, són adolescents. Estan vivint les 4 o 5 o 6 primaveres de la vida en la que no cal dedicar-se a altra cosa que dedicar-se a ser adolescent. Algunes coses caldrà aclarir-se. Per exemple, és una etapa diferent, i és una etapa diferent, ja aconseguim que passi tot d'hora. Si és una etapa diferent, com a mínim els arguments de la seva vida són diferents i les regles educatives són diferents. Els que esteu a l'escola sabeu molt bé que l'escola sempre s'ha organitzat teòricament per cicles en funció de que els infants i adolescents vivien etapes diferents i per tant les regles educatives són diferents a cada una d'aquestes. Per sortir d'aquesta història un no pot aplicar i dir no, és que ja creixeran, o no pot dir és que no acaben de ser nens, no són el que sé. Per tant, no queda més remei que descobrir què diuen els pares. També vosaltres esteu atrapats per una pregunta que des de fa 40 anys tinc que formular contínuament, que en el cas vostre, per exemple, en el cas de Guipúzcoa, el gat temàtica o com ja ho havia dit, vam acabar fent, i ara com treballem amb els adolescents del municipi o com treballem amb els adolescents de la comunitat. La primera pregunta és de qui són els adolescents? En general, en totes les professions no volen tenir adolescents perquè els nens petits sí, perquè ens aguanten, i els grans perquè estan disposats a dir que els hi passa alguna cosa, però els adolescents
I a veure, com de qui són? Pues el primer que se'ls troba. I en la pràctica, vosaltres sabeu molt bé que si voleu treballar amb adolescents teniu que estar receptius als adolescents. Tu no pots dir, no, és que jo aquí només faig orientació laboral. Sí, però el xaval vol buscant una altra cosa. O és que aquí només estem per fer salut mental, sí, però el xaval resulta que s'ha de ser enamorat i estan rabiats. De qui són? L'altra història és, bueno, a on? I aquí bona part de la vostra feina és el carrer o és el cartells de telèfon que no m'aclareixo mai perquè és l'oficial i pues quina és no, o és a l'escola, o és al passi, o és vés a saber. Tu no pots dir que vingui. Que vingui. Jo soc psicòleg, se suposa, clar. Però pretendre que un adolescent vagi al psicòleg demanant hora i acceptar una consulta de despatx s'ha d'estar molt boig per acceptar. La norma diu... I què? En parlarem després. Vosaltres no queda més remei que ser allà on som. I bona part dels que treballeu en institució en altres llocs sabeu molt bé que treballeu en la vida quotidiana. L'altra cosa és i com es fa. Vosaltres treballeu al món de la salut mental sap molt bé que si tu apliques a un adolescent els criteris del DSM-4 o el DSM-5 o quant als sistemes de classificació, tots els adolescents estan per tancar-los. Com es fa? Pues hi ha unes regles diferents, no? Tu no pots començar aquests dies després de la pandèmia que a vegades em toca treballar en el cas de Catalunya per refer el programa de salut aplicat a l'adolescència, diguem, el programa pediàtric de Catalunya que va de reformar un programa anterior que era el d'infant sa. I l'altre dia discutíem amb molts dels col·legues de la salut i deien que aquesta història sortirà al final. Una llista més llarga de patologies, que tenim no sé quantes etiquetes, i acabarà sortint un altre protocol. Cada vegada que tenim un problema posem un nostre protocol. A Catalunya el darrer que teníem era el protocol sobre el radicalisme islàmic, no volíem reconèixer que era això, però pretendre que els tutors acabessin descobrint si es pintaven en henna, invocaven Alà o què feien en lloc de dir, bueno, ens hem ocupat d'ells, ens hem mirat alguna vegada. Doncs podem acabar amb un altre protocol. Que s'acaben dient, amb una adolescent s'ha de fer això, i tothom que treballa amb adolescents sap perfectament que a la tercera pregunta l'adolescent ens ha de dir, tu no pots fer un diagnòstic allò preguntant i preguntant i preguntant. Dit això, cal preguntar-se en qualsevol cas, això és un article per poder trobar fàcilment referències, veritablement tenim interès que els adolescents formin part de la societat. Vivim en una societat gerontocràtica, en la societat en què el poder la té la gent de la meva edat. Que bona part de les preocupacions sobre els joves es van fer quan la piràmide era així, no quan la piràmide és així. No és cert, jo recordo en alguna de les vostres revistes publicar un article en un lloc que una alcaldessa se li havia acudit obrir un cartelet d'aquests, un espai juvenil. I vaig dir, no guanyarà les eleccions, si és més joves de les eleccions que t'acudeix ocupar-te dels adolescents, i tens clar. Volem que veritablement formin part de la societat, sí o no, perquè acceptar que formin part és acceptar que posaran en crisi a la nostra societat. Perquè, com diré després, de quina societat no és. La tercera part seria com a mínim, ja com han demanat això, que recordem algunes lògiques d'adolescents aplicades a la lògica de la participació. Només és cinc. La primera,
és una etapa per relacionar-se, és una etapa de sociabilitat, però sabeu molt bé que no existeix adolescent sense grup d'adolescents. Perquè vosaltres, quan treballeu amb ells, treballeu amb grup d'adolescents, no amb adolescents. Que dirà que estan aïllats, també ha reaparegut especialment després de la pandèmia, el fenomen aquest suposadament japonès dels adolescents aïllats també. Però majoritàriament els adolescents són personatges que relacionen amb altres personatges com ells, perquè sabeu molt bé que hi ha una... Si em prou això no tindreu traducció. Em falten mans, no? Suposo que amb això només ja em sent, no sé, per l'altre no. Per tant, vosaltres esteu en aquesta història de dir ja no se sent? Sí. Jo no tinc retorn, em falta el pinganillo aquest de la tele per saber. No sé, també és tot. L'altra característica que tenen aquests adolescents és que és una etapa de socialització. Com sabeu, perquè tots vosaltres us han fet estudiar coses d'aquestes en educació social o en magisteris d'abans o el que sigui, socialització vol dir que és una etapa en què el ciutadà o la ciutadana ha de comprendre les lògiques vitals i culturals de la societat en aquesta socialització. Els que treballeu en el món de la justícia o en el món de la protecció, sabeu molt bé que és un moment en què els xavals han de descobrir com un mínim com funciona la societat per no liar-la més o perquè no els acabin liant la vida amb ells. Però clar, si és una etapa per comprendre la societat, tot bon adolescent, i si no, no seria adolescent, diu, no, no, merda. I com direm després, a més, vosaltres esteu bons. Un text que s'havia enviat, que no sé si teniu a la web o no, bona part de totes les mogudes, almenys en les grans ciutats europees, per salvar el planeta, les mogudes dels divendres, han estat en bona part adolescents o postadolescents, però no sempre exactament per una mena de compromís ecològic amb el planeta. Moltes vegades és a dir, no teniu dret a espatllar la meva vida, perquè us esteu carregant un món que és el món en el que jo hauré de viure. Moltes vegades era una contestació contra les bogeries adultes, no una contestació sobre l'organització de la societat. Moltes vegades descobriríeu que estàvem protestant per desmuntar el planeta, però no protestaven per les injustícies que es trobarien dins del planeta. En qualsevol cas, és molt difícil explicar-li a un adolescent que aquest món en el qual ha de viure, del qual és formar part, és un món raonable en el qual val la pena viure. Ara, si tu no critiques el món en el qual estàs, quan ets adolescent, trigaràs poc en votar tota la vida a vos, perquè ràpidament estaràs més. Una altra característica com sabeu molt bé, quina és la gran característica d'un adolescent? Dedicar-se al revolter. Està revoltant-se contínuament les persones. De fet, una part del salari que us paguen malament o bonament a vosaltres és perquè aguanteu l'adolescent. És perquè pugueu servir de paret de frontols. Com formar part d'una societat o participar en una societat quan en realitat la vivència de l'adolescent és saltar-se les normes? Quin és el grau? Jo que aquests dies tinc com a possessió ser bomber social. Passo el dia apagant focs, que suposament van creant els adolescents. Aquests dies m'ha tocat, òbviament, podeu entendre, apagar focs relacionats amb el rotllo dels botellons massius. 30.000 o 40.000 joves postadolescents, bastant més joves que abans, bàsicament postadolescents. I, home, una mica d'intel·ligència policial ja cal tenir. O una mica
no és el mateix gestionar 30.000 que gestionar 4 moviments de 5.000. No és el mateix, però a vegades fins i tot m'ha tocat a la vida formar xànxers i Mossos d'Esquadra, sí, clar. I deies, no, anem al poble, negociem, fins a les 3 de la matinada, a les 3, a les 4, a les 3, a les 4, tothom a casa. I em deien, els anys molt fet, però no hi ha manera d'entendre, perquè fins a les 3 de la matinada ningú a la plaça. Quan arriben a les 3 a les 4 tots. O no parla de diversió. A veure, com gestionen les normes? Aquí vivim una societat en què els adults viuen pensant que les normes regulen el món. Fem una llei i ja s'ha acabat. Sí, però... Pues no m'ha tocat a mi comentar i discutir mogudes a Portugalet, per exemple, quan la moguda era la marxa esquerra, fins que convencien que, bueno, perquè no us aneu a la dreta, que estan els pijos, que allà és més entretingut. Com és això? Aquests adolescents també, per suposat, són posats que necessiten a descobrir, a arriscar-se. Vosaltres sabeu molt bé que no donen perquè els demanen és que poseu control i sent. Els demanen a ell fes el favor que es porti bé. Pues, en la pandèmia, que dies que hem continuat en normes, tot te queda. Tot te queda, jo diria, si us vol, dieu als municipals que a les 10 de la nit, quan vegin a les 10 i quart un adolescent, no mirin, mirin cap a l'altra banda, perquè no he trobat cap adolescent que arribi puntual a la seva casa seva, perquè... Sí, això era una mica més allà. I diria, no, és que el perill... Ha vist un adolescent, bueno, sí que n'hi ha, hipocondríacs i histeris també existeixen, però posar-se la mascareta si a mi no m'afecta res. A mi. I a la pràctica, perquè hi ha moments diguem com us he dit, en la pràctica, però ells no. Com li fas entendre una norma en la qual ell no senti que pot arriscar-se, que pot viure arriscadament? Moltes vegades quan els demanem que participin estan interpretant que vosaltres voleu que siguin formals i adults a l'entorn. Que es comportin com si no tinguessin com ser. Us en recordeu quina és la vostra experiència? Vosaltres que tots heu estat adolescents i totes heu estat adolescents heu fet una experiència a la vida que és descobrir la diferència que hi ha entre Calimocho, Don Simón i Rioja Reserva a la resta, si voleu. És el procés. També hi ha una altra característica d'aquests adolescents que no tampoc és feliç. I recordeu que la felicitat la defineix el mercat. Per molt que els enfadi amb la factoria aquesta, això és molt hippie, Xiruca, vale, sí, però... No, és que és molt divertit veure'l sortir al sol, sí, però després un after-hours, no? No. Per tant, com li dius a l'adolescent actual que no ha de veure aleshores, però si s'ha passat tota la pandèmia en dia que li ha dit la felicitat que no té cervesa. Com gestiones una forma de participar en la societat en la qual el pugui gestionar la felicitat i el que és més complexa, el que és molt més complexa, que accepti que la felicitat l'ha de compartir amb els seus iguals.
vivint en un món en què la felicitat la defineix el mercat, la felicitat és individual i la felicitat no la ha de tocar ningú. I com li dius a un adolescent, tu no pots ser feliç si el que al teu costat és feliç. Una quarta idea és que no podem oblidar-lo, per molt hippies que siguem. No podem oblidar que existeixen moltes adolescències molt diverses. I que bona part de la nostra feina és aconseguir que entenguin que els diferents estils de vida que dèiem abans, les diferents tribus que deien abans, les diferents bandes que deien abans, i parlant de 5 dècades d'adolescència, poden conviure junts. I tan xulo és anar amb Adidas o anar amb alguna roba alternativa d'aquesta que hi ha aquí a la cançonada, que em sembla que hi havia, que ja molt bé, però especialment que aquesta és una societat profundament desigual i que poder convèncer un adolescent que participi és donar resposta a una pregunta elemental que és i jo, per què no puc tenir l'iPhone 13 que té la pija que seu al meu costat? I tu no li pots dir, mira, és que t'ha tocat ser pobre. No, que t'ha tocat ser pobre. Jo soc molt gran, ja, 74 anys. Quan era jove estudiava el catecisme i era feliç perquè em deien això és un ball de làgrimes, però anirem al cel i aquí serem feliços. I després va venir una altra època que deien quan vingui la revolució, quan manin els meus, em tocarà estar aquí. Però i ara quin és el revolució? Com li dius? Que ja ha tocat estar aquí i no ha tocat estar allà. És més encara més complex. Com li dius, tu no pots passar de que l'altre no sigui com tu. I a més que hi ha un camp, no? I això sé que tot el Covid i la pandèmia complexa en el qual hem viscut, perquè estem vivint, té moltes variables a les quals no parlaré, però com a mínim ha generat dos grans fenòmens anteriors, però que s'han agudissat. D'una banda, la construcció de l'enemic, no us enganyeu. No ens posem la mascareta per prevenir el contagi de l'altre, sinó per defensar-nos de l'altre. I ho dic com una manera que l'altre, que és un enemic, a més ara és contagiós. Això traduït al món adolescent, que per sort passen de moltes d'aquestes coses, però és qui és l'altre. I a més, ha produït un fenomen brutal que és un increment de l'empobriment de les condicions de vida. Per tant, fixeu-vos que us trobareu moltes vegades intentant que un adolescent accepti que val la pena pensar en el futur, que no ha estat mai un argument, perquè a més accepti que mira, havia posat una mica més de carbó, ja era negre, però ara havíem posat més negritud. I que a més tots aquests fenòmens generen noves exclusions. No podeu tapar quan fill, perquè aquí d'aquest municipi que estem ara coneixem d'alguna cosa, poca, i alguns altres tampoc surt d'aquí. Segur que hi ha terrorífics fenòmens d'exclusió de formar part de barris diferents, de comunitats diferents. Per tant, estem aquí. I moltes vegades ens hem plantejat un altre tipus d'article que era educar en valors els adolescents mal anomenats de risc. Perquè fa molts anys, una de les històries, un dia em va tocar intervenir, opinar, fer no sé què, uns adolescents i dos adolescents van cremar una senyora en un caixer de la caixa. I l'endemà les preguntes sempre eren bueno, però seran d'un barri problemàtic. No, mira, Sarrià Sant Gervasi, l'Edit de Barcelona,
Seran de famílies problemàtiques? Home, problemàtiques potser ho seran, però pastaran-se a casa seva. Doncs si els haurà trencat un cargol, estan malament d'alguna cosa? Doncs què passa? Doncs mira, ha passat que fa temps que nosaltres heu anat dient que hi ha gent que no són persones. Un objecte llançat allà, que sigui a l'entrada, dormint allà, no és una persona. En la mesura que aquestes personalitats, si a més és un divendres i estàs avorrit, pots trobar divertit que cremar aquella cosa que no és persona, és diversió. Per tant, com col·loquem, com eduquem en valors, no només els integrants, sinó els que d'entrada la societat no els oferirà res. Clar, jo quan treballava al carrer, en 70, 80, segons que es divertien trencant els miralls tots els cotxes d'una vorera, si podies dir nerviós. Al final els veïns en trencaran el cas, no? Pot ser molt divertit, però com pensam que en la frontera veràs com t'acaba liant. Quin és l'argument, com diria abans, per dir és que t'has de portar bé. Què vol dir portar-se bé? Seguint aquestes idees, per tant, vosaltres intenteu que formin part de les societats personatges que els seus propis col·legues i els seus propis alumnes diuen que mai podran ser comú. El discurs oficial és que sí, però el discurs real és tu no. Una societat demostra que està integrada. Com qualsevol adolescent de 15-16 anys pot enamorar-se de qui li doni la gana. I això no és possible a la nostra societat. No tots els rossos estan disponibles per totes les morenes o viceversa. És a dir, naturalment no puc precisament tinc aquesta virtut, no és més que un defecte de tenir experiència en l'edat. Per exemple, em va tocar reflexionar o aportar criteris quan joves del nord de Catalunya van morir matant, elefants, van matar altres llocs i ens van matar amb ells. Una ciutat cofoia, orgullosa, Catalunya som integradors. I una merda, per la traductora, però... Aquests xavals que havien nascut fins i tot allà podien formar part d'aquella societat de Ripoll? No. I un dia treballant amb els mestres d'allà per mirar de consolar-los sobre què havia passat després de tants anys educant-nos allà i al final havia passat. Una mestra. Sí. Si no la veia, no. El problema d'això és que posa anècdotes en el discurs i al final... Però una mestra va dir, mira, t'explicaré com ha passat. Quart de primària, com sabeu, l'edat feliç per qualsevol mestre, perquè la senya sempre té raó. Diu com ha estat el curs. Si agrupats, curs següent. Si he estat agrupats, al final els he estat agrupats. I l'altre dia ve una mare i em diu, no te'l perdonaré mai. Sí, però que no em perdonaràs. Diu, has assegut a la mateixa taula a la meva filla amb el germà d'un assassí. 10 anys. Pot formar part d'aquesta activitat. Ara venien els petits que veuen molt, pràcticament. Aquest és formar part del que feia com els altres estan locos. Aquí per una revista sobre participació juvenil d'Europa. Què dimonis vol dir participar? Tenen els documents dels organitzadors que ho poden passar. Però molt ràpidament aquí feia els apunts. És formar part de la societat no vol dir formar part del món.
que ningú s'enfadi, la majoria de les vegades quan els adults parlem de valors, parlem de tradicions. Un dels col·legues ha dit els castellers són valors de Catalunya. Bueno, no, és una tradició folclòrica més o més interessant, però valor, exactament valor, no. D'entrada, tot adolescent ja us he dit que forma part d'un altre món, no? Altra cosa que cal tenir present és, no sé, que vaig llegir fa un any, 68 flags. A Catalunya, especialment a altres llocs, ha tornat a sortir molta gent neojove. Col·legues de la meva edat que volen que els adolescents facin la revolució que no van fer ells. Sí, ha passat. Més del 68, ja es té. Però hi ha molta gent revival que pretén ara que els adolescents facin aquestes històries que ells no han fet. La quantitat de revolucionaris que han sortit de Catalunya que era gent conservadora i exportadora de habilitats. Conservadora, sí, però ara s'ha tornat a revolucionar. I quan surten els xavals a liar-la, no toqueu els nostres fills. I l'altra cosa que hauria la pena de recordar és que estem en la generació nens. Com podeu saber molt bé, i aquí no pot passar. Això és els nostres fills. Un ha d'estar en el lloc en el qual està, per tant, la part més important de la moguda és que jo pugui penjar una foto a l'Instagram com es pot. Que acabo. Darrere de tot això hi ha una activitat molt complexa, que és com eduques els adolescents perquè visquin en un món en el qual aprenguin a pensar, a dubtar, a tenir ganes de saber. L'última persecució, abans d'enganxar l'avió, eren els periodistes de companyia perquè parlés de la sèrie aquesta, del calamar, del pulpo, que no hi dic, perquè quan vaig anar a la tele quasi poso l'altra cosa, perquè ja no m'encanta més l'hora, però que tindré que veure, perquè no, perquè pensant allò... Pues ja estem una altra vegada, no? És que la violència és que... La vida no està dient, no s'imita la violència necessàriament, depèn. El més fotut de moltes d'aquestes sèries és les idees o els valors que hi ha darrere. La sèrie d'Elite, per exemple, que també tocava veure. El més fotut no és la violència de sexe, el més fotut és la lògica d'uns que són més importants que imposen el seu estil de vida de ricos tipus a l'altra gent. Això és molt més important que no. I ja per això dic que acabo perquè com hem parlat. Ara què ha passat? S'enganxa. A màscara. Però molt telegràficament, en el llibre aquest posava què significa anar d'entrada per la vida i només us deixes unes paraules, unes quantes paraules, quan eduquem en aquest sentit. Ja vaig veure que no tindrien sentit, que hi ha una llista de 17 idees, però, per exemple, un dia és una persona que s'interrogui què pensa. És més problemàtic el que ha darrere la pantalla que no queda a la pantalla. No accepta manuals. Cap manual, cap dogma polític, religiós, cap manual. O és una persona que intenta aclarar-se en si mateixa. Que ha passat amb la pandèmia, que potser m'ha acabat desconcertat perquè mai s'havien parat de pensar com es sentien o com vivien. O no nega ningú que pugui ser jove com ell. O és una persona que inevitablement està connectada, però que gestiona el seu temps. No és possible ser adolescent sense smartphone. I fins i tot aquí el hippies pot tenir el smartphone, perquè no es pot
però una ha de gestionar la connexió de la relació amb la vida, o sap perfectament que aquest món és injust, desigual, i que si falten cadires és perquè algú s'ha quedat amb la seva, o sap molt bé que no pot estar tot el dia amb el mar, o sap perfectament que pot buscar la felicitat com sigui, però que pot espatllar les neurones i per tant que ha de gestionar les seves relacions amb l'alcohol, amb els fàrmacs, amb la Maria o amb el que sigui. Perquè jo encara conservo a casa alguna samarreta d'aquelles de Maries que tu no es dedica a aprendre a escoltar a ningú. O, per exemple, intenta no deixar empremtes al món en el que està, o malgrat que el món no li agrada, fa alguna cosa per canviar-lo, etc. No només està reputat amb el món, sinó que a més està indignat amb el conegut. Per tant, és complex. Els adolescents són capaços de pensar que la vida pot ser d'una altra manera, però han d'acceptar, tenir d'acceptar que quan jugaran les cadires us faran preguntes impertinents contínuament i que en tot cas vosaltres intenteu que siguin persones raonablement felices, que no han perdut les ganes de saber i d'aprendre, que han après a conviure i que senten que no poden ser res sense la companyia d'una altra persona. Res més, gràcies.